El passat 11 de setembre, al marge de polèmiques, va ser una jornada de mobilització històrica a Catalunya. La cadena humana de 400 quilòmetres que es va formar va tenir una part LGTB, convocada per la plataforma d'entitats LGTBcat sota el lema Fem via cap a uns països catalans independents i no patriarcals. La plataforma LGTBcat va cobrir el tram 741 al Parc de la Ciutadella i van envoltar simbòlicament la glorieta de la transexual Sònia, un dels monuments de la ciutat de Barcelona dedicats a la memòria del col·lectiu LGTB. La plataforma agrupa gran part de les entitats del moviment LGTB i van voler fer-se presents i visibilitzar la necessitat de lluita contra la LGTB-fòbia en un context de mobilització social tan important al nostre país per garantir que el projecte d'una Catalunya independent inclogui els drets del col·lectiu LGTB.